jugat al futbol, he jugat a pilota, i no tinc més remei que reconèixer que la pilota és molt més completa per al deportista. La pilota és com tot, hi ha que conèixer-la per voler-la. El que no es coneix no es pot voler. La pilota és el joc autòctono, el nostre, en què en tots els pobles està incrustat dins de les venes de la gent. I això és el que ha que defendre i tornar a recuperar. José Ibars, benisser, pensador i aficionat de pilota, ens dona el seu punt de vista amb una visió singular del passat del nostre esport i la relació d'este amb Benissa. La diversió que hi havia en el poble també era una. Era els bars, allò de fer-se en quatre pels bars, i la pilota, sigui al carrer, sigui al trinquet. En Benissa es van fer les partides més importants, de les més importants, de les més reconegudes, al carrer. Teníem una església gran i tot el poble, quasi tot, anava a missa. Perquè, clar, era el recurs de que quan s'anaven els homes a la ribera, les dones anaven a missa a resar la Puríssima Xiqueta perquè no es passara res. És un sentiment més profund, és més nostre. És, anem a dir, és l'espírit del valencià. Així en la Marina s'ha viscut la pilota com si fos una religió. Això què vol dir? Parlar d'un home de la pilota, el tio Toni el Palleter, el tio Ferit de Porcianes que jugava a Pere, els homes que jugaven Toni el de Calp, això és parlar del sentiment, no diem de sants, perquè no són sants, però eren superhombres. Eren algo extraordinari parlar d'un home d'aixòs. Podien dir que el de l'energia és Paco, el nostre Paco, el del genovès, que anava a pilotar, la pilota d'ell anava 6 voltes més forta que la de tots. Això de jugar contra els 3 millors, privant-se el braç per dalt, privant-se tirar a la galeria i guanyar-los, ell i el seu germà, que no valien res, senyores, no es pot comparar a salut d'una altra galàxia. És un jugador d'una altra galàxia. Si parlem de cerebro, doncs jo diria que el Rovell, sent un senyor, tenia un cerebro molt bo per jugar a pilota. I si parlem d'espírit, Juliet, el del Ginet, eixe home és d'espírit, perquè aquest home, a més de saber jugar a pilota, tenia uns altres valors que crec que estan per damunt del normal del 90% de les persones. La pilota, vista per José Ibars, és un senyal d'identitat, un sentiment profund i nostre que porta dins el poble valencià. Jo tinc una casa vella al poble on em vaig criar. L'afició única que hi havia en el poble, el futbol havia... Pues sí, jugàvem algun partit de futbol, però començava. Però la pilota era la passió del poble, no de Benissa. Era, per mi, anem a dir... L'ànima. L'ànima de la pilota està entre Orba i Murla. I aquests dos pobles, des que continuen avui, són els amos de la pilota. Aquests eren els més, anem a dir, els números unos. Benissa molt aficionat. Benissa el que passa és que era un poble més gran que aquells i la partida es feia més bona, si tu vols, que la que es feia allí. Entonces era un significat social de que tots els xiquets pels carrers jugaven a pilota. Per tots els carrers havia pilota de cuiro que jugaven tots. O sigui, la pilota era, en aquell moment, això que m'has preguntat de representació social, era el número 1 dels jocs que hi havia en aquell entonces. Després, quan va vindre els trinquets, ja m'ho vam passar al trinquet. Però al principi, que els trinquets eren menys, la pilota de carrera era el no va más. Pues el que és el futbol, tira-li solo, tu.
El que tu has dit d'Orba i Murla ha sigut com la cuna de la pilota de carrer. Molt bé, les paraules exactes. Estaven els millors jugadors. Sí, senyor. Orba tenia, jo recorde, que tenia el pardalí de Saque, el blanc, l'agre. Tinc el colom que revola i el morter i la cassola i la tauleta i el bar. Allí tinc el pas primer i encara el primer desig. I Murla tenia el mateix. Tenia Llana, tenia Juanito, o sigui que ha tingut uns jugadors... Hi ha molta afició. I molta afició. El que passava és que, clar, els ser els pobles més xocotets, quan venia la fira que es feia venir al Porrat, pues resulta que les partides bones les portaven a Benissa. Hi havia 3 setmanes, tots els dies pilota. Tots els dies pilota. Igual que es fan en el Trinquet, exactament, en el carrer. I es reunia, pues... Tota la comarca. Tots els poblets, començant de Calp, pujant de Calp, Senija, Saló, Llíber, Canalí, tots els pobles al Porrat de Benissa, a la fira de Benissa, a veure la partida. I algunes voltes que el carrer el tancaven. El carrer el tancaven, sí. No, de tanta gent que hi havia. I tinc davant el paisatge d'un poble que mira al cel, portant al cor el mensatge d'una llengua que es fa imatge i és més dolça que la mel. Jo vaig néixer en un carrer que es jugava perxa. Perxa esquerre. Perxa esquerre. Perxa esquerre, però nosaltres diem perxa. Perxa esquerre. Bueno, perdona, però nosaltres diem perxa. A Benissa cada poble té el seu costum. Correcte. Entonces, en aquest carrer no es jugava a llargues, ni es jugava a altra cosa més que a perxa. Havia un carrer enfront que es deia el carrer Major, que es jugava a llargues. En la carretera jugaven els bons, la carretera ahí es tallava i jugaven els bons. I en el carrer de baix jugaven a raspall. I nosaltres, els xavals, volíem jugar, i com era un poble entonces, un poble xicotet, pues no teníem carrer per a jugar. O sigui, no havia altra cosa més que pilota per totes les bandes. Jo tinc una casa vella que em parla del dia clar, tinc el blat i la rosella i un som entre cella i cella. Tornar al poble, tornar! Bons amics, benvinguts a la plaça en esta nit de cançó Juan, i de dansa. jo voldria que avui parlàrem de la partida més gran que s'ha jugat a la Marina, que és la partida que va fer el tio Miquel de Rostoll. Miquel de Rostoll, el dels machos. El dels machos. Claro, la pea de machos. El tio Miquel de Rostoll era l'encarregat de portar els jugadors del TEA. Del TEA, sí. Que eren els 4, el Tato, l'Agustinet de l'Orxa, que no està en el Madur, un que diuen, Pere, el del peix, aquell, ara me'n recordo, el fill dels pescadors, sí, home. Tu l'has vist, aquesta partida, no? No l'he vist. Aquell home, pot parlar. Va durar 4 dies, la partida. I l'altra banda qui eren? A les bandes estaven El Ripo, per supost. el Ripo, el Boeret i l'Agre. L'Agre, sí. Boeret era el saque. I el Ripo, quan l'agarrava a rinxo de balcons, havia un cartel allà baix, no sé què era, d'una tintoreria o no sé què, el va foradar, a pilotades, tu. Bona nit, bons amics, bona nit, que ja som bona colla, per a trobar la joia. En Argentina hi ha unes anècdotes molt curioses que jo les he viscudes. Allí un home
farà 100 anys, o 50 anys, o 60, no recorde, va fer un trinquet, l'home aquell era fill de pedreguer. I farà una cosa d'uns 15 anys, en un dels viatges que jo vaig fer, doncs m'ho van contar tot, vaig veure la ruïna del trinquet i vaig veure en el centre valencià que havien fet el fonament de 50 per 7 i per 50 i allò era per un trinquet. Dic, xep, però per què no s'acaba? Diu, no tenim canyamons. Què podem fer? I van fer una partida d'homenatge per recaudar en el trinquet de Pelayo, una partida més en el trinquet de Pedreguer, i una, crec que en el trinquet de Gandia, i una en Benidorm, 4 partides. Van recaudar una quantitat de diners, en aquella època, de 600.000 pessetes, o per ahí. Diners eren. Per fi es va acabar i ara ve lo bo. Em toquen un dia, diuen, anem a inaugurar el trinquet de Sant Juan, i tu no pots faltar, i una alegria gran. Vam eixir una expedició de 58 persones. Ens van recibir com si fórem els reis del planeta. No us ho podeu imaginar. M'emociona de contar-ho. La gent no pot ser més amable. I van inaugurar el trinquet, van fer la partida, va jugar Paco el Genovès, va jugar el Pigat, va jugar Freddy, va jugar Sarasol, i d'allí vam anar a jugar pilota a Santiago de Chile. En Santiago de Chile van fer un desafiu en un frontó impressionant. De Santiago de Chile ens vam anar a Buenos Aires. Van jugar pilota en un trinquetet que jo coneixia d'això tipus francès en Buenos Aires. I van jugar tots. De Buenos Aires vam anar al Paraná. En Paraná ens van fer jugar allí a un frontonet en pilotes grosses i tal i qual. Bé, van jugar pilota. Allò va ser un viatge que no es pot oblidar. Unim les mans, formem una cadena d'amor i pau. Un dels homes, nascut a Tàrbena, que li diuen, o li diuen, si viu encara, no ho sé, Joaquín, diu, vaig arribar en el barco, com diuen, a Buenos Aires, al port, i allò no em va agradar. Vaig veure allí tant d'edifici, tanta cosa, tanta xuleria, jo de Tàrbena, jo me'n torno a Espanya. I d'això no sé que un diu, sí, perquè, valencià, diu, sí, perquè en Sant Joan, allí el trinquet, doncs no sé què, no sé quan, diu, què dius? Hi ha un trinquet en Sant Joan? Diu, sí, hi ha un trinquet, diu, però allí me'n vaig. Diu, i encara estic així, vivint, i tinc fills i nets en Argentina, a conseqüència d'haver-me sentit dir que hi havia un trinquet. Eixa anècdota per a mi m'ha quedat gravar. A més, ho tinc jo un vídeo en el qual li vaig fer repetir, que ho tinc en casa, gravant-lo jo en un vídeo d'aixòs antics, o en un Super 8, crec que era, dient ell aquestes paraules. Estic així gràcies a la piloteta, que hi havia un trinquet. Soc de Tàrrega, de la província d'Alacant. Me'n vaig vindre d'allà a la República Argentina i em vaig portar a Sant Joan. I en els 2 dies ja me'n volia tornar. Però al dir-me que hi havia un trinquet, em vaig quedar. I fa 41 anys que estic seguint el trinquet. Per culpa del trinquet. I ara estem lluitant per a fer un nou trinquet i poder inaugurar-lo encara. Encara que ens queden braços, Venís a tierra mía, pueblo de mi amor, luz de melancolía, de verde color, desde Verdica la mar, desde Bernia a Canor, los chicairán de cantar. Nosaltres vam tindre la sort de tindre un trinqueter en Benissa que li diuen Enriquito, del Zira, i que va ser un jugador de pilota que era molt bon jugador, més del que pareixia. Jo no he vist a ningú que caiguda d'escala al dau, allí el 2 o el 3, o a l'1, li pegaren l'esquerra, la tallara de corda i la fera 15 per l'escala.
Això era una jugada d'ell que no l'ha vist ningú més. Tu l'has vist algú més, tu? Tallar les cordes, tu, li pegava l'esquerra de palma, la tallava de corda per l'escala i no la veien. Però Enriquito, com a trinqueter, va ser, jo diria que no de Benissa, no, de la Marina, ni tots els que han passat i n'han passat a muntó, en Pedreguer i per ahir, i Benidorm i coses d'aixes, Enriquito estava per damunt en professionalitat del 70 o del 80% de trinqueters. Todo tu esplendor, Benicera, eres preciosa, como el azul de tu cielo. La pilota hem jugat tota la vida. A Europa tenia un trinquet al rei aquell, no sé quin rei, era en França i jugaven a pilota. Bueno, cuando Alejandro Magno ya jugaba en la pilota. Sí, senyor. Ara resulta que fem un campionat mundial i juguen, jo què sé, països sud-americans, a Europa, França, Holanda. Jo vi jugar allí a Tonico, al de Murla, i ho ha fet prou bé, tu. Tonico ho feia bé. Tonico es va guanyar traient contra els francesos. Sí, va guanyar. Contra els francesos o belgues, no? No és lo nostre de la partida del carrer nostra, perquè la partida del carrer tenia cases a un costat i altre. Tu, hi havia uno que treia de Palma. Sí, senyor, treia de Palma, sí. Belga o francès. Té raó, I Tonico treia de bragueta. Sí, senyor. I aquell treia de Palma... I tenia barbaritats. Tus mejillas son dos rosas y trigueños tus cabellos. Però les partides que es feien a Benissa, al Porrat de Sant Antoni, que jugaven tots d'ací de la regió, a llargues, allò eren partides de categoria. Al carrer no cabia una ulla. I tots jugaven a veure qui és el que feia millor, qui ho feia millor. I jo he jugat en Benissa, en Benidorm. En Benidorm em van donar a mi un premi que el tinc a casa de la regularitat. Molt bé, molt bé. De la regularitat, del millor que havia quedat. I, sin embargo, no era el que portava la batuta. La batuta eren com l'Agre, el Ripo, el Blancdorba, i tots els Rojos, que era tio i nebot, els Rogents. Hi ha uns quants sentiments en la persona que es podien nomenar a tots, però està l'amor, ternura, però l'amistat està per damunt de tots. Ja va haver un sàvio griego que va dir: de tots els béns que té la sabidoria per a fer feliç a l'home, el molt en més és el de l'amistat. I l'altre li contesta: pues mira, no val la pena viure la vida sense un amic de bé. I amigos, després resulta que l'amistat no necessita que siguis tots els dies amb l'amic, perquè jo el meu amic Pepe feia un any o dos que no el veia, i com si l'havera vist ahir, perquè mos volem. Sí que és veritat. I l'amistat no necessita tots els dies parlar-se. I vam estar xerrant mitja hora allí, mitja hora més a gust que molt. Sentant en un banc allí de qualsevol manera. Entonces vol dir que l'amistat és algo únic. Aunque me encuentre muy lejos, nunca te podré olvidar. Tú eres ese lindo pueblo que me hizo a mí soñar. Mos alcem i brindem per l'amistat i perquè durem 50 anys més venint a esmorzar així, amb els amics estos. Això què vol dir? Res de bobaes. Bonitet, viva la vida i viva l'amor. I tu, Feliu, tira-te'l al cos. Al cos. Faré tastar-la i prou. Mira que està molt bé. Està clar ja tot això? Molt bé, molt bé. Hala, pues. La dissertació de los... Els presentem Pau Blanco, un jove actor d'Alcàsser. Des de la setmana passada podem veure'l a Evolució, la nova sèrie d'humor de Canal 9. A més, Pau participa actualment en l'obra Va de bo, de la companyia La Dependent. En esta obra la pilota es presenta com un element unificador de la identitat valenciana. Abans no coneixia pràcticament l'esport de pilota, el coneixia visualment, per veure trinquets, veure
per els carrers on es jugava. Jo sé que ara n'hi ha molt de moviment, n'hi ha prou més moviment que fa, per això, 10-15 anys, que és quan comença a prendre decisions i pot apuntar-se a futbol, apuntar-se a karate o apuntar-se a pilota. Després, al fer l'obra de teatre, l'estudiarem un poc, no? I a mi realment me va cridar l'atenció, me vaig com retrobar en algo. Anàvem assajant, fent improvisacions, perquè és un espectacle de creació col·lectiva, i un dia estàvem avorrits ja d'estirar i ens posàrem a jugar contra la paret en una pilota de goma que teníem allí. I sense adonar-nos-en estàvem creant una espècie de xoc de pilota nostre propi. I en aquest moment va entrar el director de l'espectacle, ho va veure i li va cridar molt l'atenció i va dir: fotre, si estem parlant d'identitats, estem intentant buscar la identitat del poble tal qual i esteu jugant a un esport que... Entonces és quan ens ficarem a investigar i és quan ens n'adonàrem que era de les poques coses que no creen conflicte. Ahora tenemos que pensar qué coño hacemos con este tío antes de que echen de menos, ¿vale? Y mañana, a primera hora, a cobrar el premio. La pilota és un món. Sobretot estic descobrint això, que la pilota té tot un món dins, no? I me pareix un món molt positiu, que no crea conflictes, més crea unió. Crea unió i tots tenim clar, és com la paella, no n'hi ha problema. La paella és de València, ja està. És dir, ningú discuteix. Després n'hi ha diverses formes de fer la paella, d'acord? En la pilota passa un poc el mateix, no? És dir, no n'hi ha discussió i no passa res. Inclús la llengua, no? S'utilitza el valencià i la gent que ve de llocs castellanoparlants utilitza el valencià quan juga a pilota. La baqueta en si és una obra d'art, ja, ella. Aleshores crec que a partir d'ahir ja tot el demés. Els bous, sempre se diu que quines postures, el toro, el torer. Així, tu veus jugar als pilotaris i si farem cada foto, el genovès té unes imatges que són impressionants, no? Entonces dius, és que això ja és art. Molt més bonico que quan el futbolista li pega la pata a la pilota de futbol. Les mans de Manolo Boix, per exemple, és algo molt autèntic i està tret a partir d'ell. El nostre espectacle vols dir una sèrie de coses i quan trobarem l'excusa de la pilota, després pràcticament, si l'espectacle dura 1 hora i 20, potser de pilotaris n'hi ha 10 minuts. Però ens va servir per a dir, vos anem a parlar d'algo autèntic. Trinquet es trasllada avui a la localitat d'Alberic per conèixer més sobre la figura de Vicente Borràs el Coixo, un home que, malgrat la seva discapacitat, va ser conegut a la dècada dels 50 en tota la nostra comunitat. Hem quedat al Trinquet d'Alberic amb Saleta, Ramon i Ismael. Jo tot el que puc contar és el que mon pare, en glòria estiga, que era molt amic d'ell, el que m'ha contat. Que era un home que en una Carnassoles jugava molta pilota, jugava barbaritats. Com a aficionat, puga ser que en tota la contorna de la Comunitat Valenciana no n'hi hagueren ni 5 com ell. Farà 2 anys, així vingué don Antonio Rovellet, jo he sigut un gran admirador d'ell, i estiguem així parlant un bon rato. Ell, uns 2 o 3 anys més i jo, i me contava del Coixo barbaritats. Me dia que quan ell s'enterava que el Coixo jugava una partida en el trinquet que fora, sempre que podia anava a veure-lo. Això me dia a mi don Antonio Rovellet.
En este trinquet ara restaurat va ser des d'on es va estendre el mite de Vicente. Ismael va ser company del joc del Coixo Borràs en més d'una ocasió. Ell se punxava de l'escala en un bot. Ahir ell era zurdo. Ahir contra mà, igual s'endoblegava la cama i allà en el resto, tocant-li escala la pilota de l'escala, s'acatxava i així ficava la conxa i dalt de l'escala i anar pel reava així a l'1. Veure jugar el xiquix era un espectacle, perquè igual jugava al resto que el dau. Igual feia l'escala que el rebot que ara no es juga. I ell ho feia tot com a les mans i ser un coixo perfecte. Este home hauria de ser un atleta, perquè de la seva època. Perquè la minusvalia que tenia, arribar a ser el que diuen que inclús podia haver jugat contra professionals, doncs jo penso que seria un gran esportista. Era un gran amant dels animals, tenia un gos que era molt conegut en el poble perquè diuen en aquella època que era el gos més gran del poble i que l'acompanyava a tots els jocs. Preguntem ara als aficionats d'Alberic per el coixo. Els altres homes se creien, este coixo que té que jugar. Pues li arreglaven partit i després el sacasava a pilotades. Sense closa, en un bot, en una cama, pujava 2 escalons. Ha sentit anècdotes d'ell, de que ell ha jugat contra alguns professionals. Aquells portar la closa sense apoyar-se en ella, sinó portar-la en la mà. I ell jugant en la closa i deixar-se de jugar la partida perquè no s'aclarien jugant. Alguns dels aficionats de pilota d'ací d'Alberic ens han comentat que si volem saber més sobre la figura del coixo tenim que parlar amb Antonio González, un expilotari que va compartir moltes partides amb ell. Li faltava la cama per ací, per la tíbia, la tenia tallat per ahir. Li faltava només que el peu, però portava una clossa, una barbaritat de clossa, molt grossa, 7 o 8 centímetres de circunferència, i pesava el seu. Però el tio ja que veure com anava i conxava pilota, és que era una hermosura, saps? Igual li pegava en la dreta que en l'esquerra que abandonava la clossa, es posava a córrer sense clossa. Escolta, ja t'hi dic, un atleta. El coixo d'Alberic va jugar moltes partides a este trinquet. Un trinquet que, com han vist, encara el recorda per la seva passió per la pilota i per ser un exemple de superació. Avui en el nostre programa tenim com a convidat especial Francis Montesinos. Este dissenyador valencià sempre ha tingut com a referència les tradicions valencianes a l'hora de fer les seues col·leccions. Un exemple d'això va ser la desfilada protagonitzada per un grup de pilotaris fa uns anys a Cibeles. Lo definiría parte de nuestra cultura, ¿no? Creo que es muy nuestro y, como te digo, ¿no? Forma parte de todas esas tradiciones, cultura y moda. A mí me gusta beber de la tradición y es algo que se refleja en mi trabajo. Hay imágenes muy valencianas, ¿no? Y son cosas que yo siempre me ha gustado y me gusta, y desde el Saragüey, que era seguro uno de los pantalones que en un determinado momento usaban, pues está en mis patrones favoritos, ¿no? El mundo del deporte también siempre me gusta y me gusta trabajarlo. Y la verdad en Madrid fue algo muy nuevo. Era un desfile importante, muy grande, en el que daba pie a poder hacer estas cosas también, ¿no?
Si había que cambiar algo, sería hacerlo más valenciano, más confortable. El pantalón es un poco demasiado convencional a lo mejor, pero está muy bonito. El blanco es en una cancha, es lo que le va, ¿no? Pero son muy pocas las cosas que creo que se deberían de tocar.